Bé, doncs crec que és un gran projecte, la revista El Gat, crec que incentiva, com dèiem, aquesta intel·ligència i capacitat innata dels nens i nenes de fer-se preguntes i de participar en com va la ciutat i com va el món, i per tant crec que és també una eina educativa boníssima per, al final, que aquests nens esdevinguin ciutadans actius i responsables. Bon dia, em dic Anna i soc de l'escola Àgora Sant Cugat i m'agradaria saber quin era el teu somni de quan eres petita. Jo, quan era petita, volia ser periodista o reportera. Això que esteu fent vosaltres ara és el que a mi m'agradava de petita i sempre m'agradava estar atenta a les notícies que passaven, si passava, no sé, qualsevol cosa, bona. Sí. Volia fer entrevistes, volia saber si hi havia problemes al món, m'interessava molt, també em preocupaven molt les guerres i per tant jo volia ser reportera. Hola, em dic Mònica i vaig a l'escola Tau Sant Cugat i m'agradaria saber què et va venir al cap per ser alcaldessa. Bé, què em va venir al cap? Bé, jo no ho pensava que seria alcaldessa, ja us haig de dir que no ho pensava, però primer vaig ser regidora. Jo crec que això està bé perquè primer vaig aprendre com funcionava tot l'Ajuntament i per tant sabia com es treballava, com es feien les coses i va ser quan l'anterior alcalde va plegar que em vaig plantejar que potser sí que podria fer d'alcaldessa. Llavors, bé, m'ho vaig plantejar i vaig pensar que em faria molta il·lusió poder fer coses pels ciutadans de Sant Cugat. Hola, em dic Eva i de l'escola Vents i m'agradaria saber si això de ser alcaldessa t'aporta molts problemes d'horari. Bé, alguns problemes d'horari. A veure, com totes les feines, has de tenir una agenda. Vosaltres teniu agenda, oi, a l'escola? Doncs igual. Jo també tinc una agenda i llavors vaig fent i quan ja ho he fet una cosa l'anem tatxant. Clar, per exemple, avui, que a l'agenda tenia posat que m'entrevistàveu vosaltres, tenia abans un dinar de treball, no us penseu que només dinava de treball, aquí a Sant Cugat, amb una entitat de Sant Cugat, que m'han fet una llista de peticions. Llavors, quan he acabat el dinar, he vingut de pressa i m'he retrasat una mica, llavors, clar, això em fa que em retraci una mica també amb vosaltres. Però intentem complir el que diu l'agenda i els horaris que diu l'agenda. Per tant, jo crec que el millor és tenir una agenda molt ben portada per poder fer totes les coses. Hola, soc Hanna Rosca i Blas de l'escola Santa Isabel i m'agradaria preguntar-te per què t'agrada la teva feina. La meva feina té una part molt bonica, que és que pots fer coses pels altres. Pots, per exemple, ajudar persones grans que viuen soles i que troben a faltar companyia i els podem ajudar i els podem ajudar que puguin anar a comprar o ajudar a que estiguin tranquils a casa seva. Pots ajudar a les famílies que estan passant la crisi. Tu saps què és la crisi? Sí. Veus? Doncs la crisi, podem ajudar a aquells que més pateixen la crisi perquè no tinguin tantes dificultats. Per tant, jo crec que l'important o el més important de la meva feina és poder ajudar als altres i això és molt important. Hola, em dic Mireia, soc de l'escola Ciutat d'Alba i volia saber si la primera vegada que vas parlar en públic si tenies vergonya. Sí, tenia vergonya. Però jo, quan vaig començar a parlar en públic, no era alcaldessa, No era alcaldessa. Jo era professora a la universitat. I a la primera classe que vaig haver de fer, la vaig haver de preparar molt, estava molt nerviosa, perquè, clar, has de fer una classe a davant de 100 alumnes, doncs els alumnes et preguntaran molt i, per tant, com a professora, vaig haver de parlar a davant de molta gent. Després ja em vaig anar aprenent de parlar en públic i, per tant, també moltes vegades encara estic nerviosa. A vegades, quan tinc un discurs important, encara
tinc com un coquet a la panxa. Però això també es pot practicar, em llegeixo el discurs abans, el llegeixo allò una mica, la Vanessa, que m'ajuda, em diu, has d'assajar més, has d'assajar més, oi que m'ho dius? Però, bé, ara ja no passo vergonya. Hola, em dic Flora, soc de l'Escola Collserola i la meva pregunta és quines coses bones i quines coses no tan bones té la teva feina? Bones és que pots fer coses bones pels altres i per tant pots, doncs això, construir un skatepark, pots arreglar un carrer, pots posar uns bancs nous i per tant si una senyora gran es cansa podrà seure, això és el positiu i el bo, per tant pensar en els altres. Les parts dolentes, doncs que en aquest moment no és gaire agradable fer de polític. En aquest moment els polítics no estan gaire ben valorats i per tant és un moment difícil per la política. Hola, em dic Andreu Miró i soc de l'Escola Collserola i volia saber quines reformes necessita Sant Cugat i quines tenim pensades. Crec que potser el que s'hauria de millorar és el trànsit, la mobilitat, els cotxes. Hi ha molt trànsit i, per tant, això és una dificultat, perquè a vegades per moure'ns tots volem agafar el cotxe i, per tant, es fan embusos. Crec que això és una reforma que potser s'hauria de fer. També una altra cosa a millorar és que hi hagi més carrils bici, perquè n'hi ha, però ens agrada molt anar en bicicleta, no sé si vosaltres tots aneu en bicicleta, però per tant podríem millorar els carrils bici. I també crec que hem de pensar coses per a la gent jove, pels nens. Vam fer ja la festa major molt pensada pels nens, però també cal pensar en els joves, perquè tenim molts joves a la ciutat i a vegades no troben treball, exacte, no troben treball o no troben manera de coses per fer. I per tant això és una de les altres coses que s'ha de millorar. Per què no hi ha un lloc a Sant Cugat on estiguin totes les entitats com bastoners, geganters? Així seria més fàcil de fer. Entitats n'hi ha moltes a Sant Cugat. Hi ha, jo diria, gairebé 100 entitats diferents. Les entitats que tu dius, que són les de cultura popular i tradicional, són entitats molt importants per la ciutat. En aquest moment, algunes estan al Teatre de la Unió, unes altres tenen el seu local propi i el que hem d'intentar és que totes les entitats tinguin un espai, però tenir-les totes al mateix edifici és difícil. Per què? Doncs perquè tenim la Casa de Cultura, però a la Casa de Cultura no hi caben totes. I després tenim altres edificis municipals on tampoc hi caben totes perquè, com dèiem, són moltes. Hem de potser treballar més les trobades de cultura popular i tradicional, de manera que així us coneixeríeu millor els geganters, els castellers, els bastoners i, per tant, tots els que treballeu aquestes tradicions que, com deia, són molt importants per a la ciutat. Hola, em dic Guillem Nicolàs i vaig a l'escola Jaume Ferran i Cluà. La meva pregunta és, em preocupa el meu futur i el d'altres nens com jo. Com creieu que ens podeu ajudar? Nosaltres hem pensat una ciutat on puguis aprendre, per tant, on tinguis un bon servei, una bona escola, per tant, si vas al Ferran i Cluà vas a una bona escola i per tant pots aprendre, una ciutat on puguis viure bé i per tant que trobis uns carrers que estiguin correctes, estiguin nets, una ciutat que estigui endreçada, que hi hagin arbres, que hi hagi un entorn natural i per tant que puguem apreciar el medi ambient, però també on tu puguis passar bé, que puguis gaudir. I gaudir, que et puguis passar-t'ho bé amb oferta esportiva, amb oferta musical, amb oferta de totes les activitats extraescolars que puguis fer.
Si això ho aconseguim, per tant, un nen com tu, o com tots els que esteu aquí, aconseguim que pugui tenir una bona escola, per tant, un lloc, una ciutat on aprendre, que puguis tenir unes activitats esportives que t'agradi, no, si no t'agrada l'esport, musicals, o si no t'agrada la música, que puguis trobar teatre. Clar. Si pots també participar a les activitats de la ciutat, com la marxa infantil, com el cross, com la festa major, és una ciutat que t'ajudarà a entendre com funciona el món. El món funciona amb unes regles, amb unes normes, on nosaltres ens hem d'esforçar per poder tenir unes bones notes, ens hem d'esforçar per buscar, quan siguem més grans, una feina que ens agradi i, per tant, hem de ser espavilats. Si nosaltres aconseguim que els nostres nens i nenes siguin espavilats, és a dir, que no es quedin a casa al sofà, res de quedar-se a casa al sofà, que siguin espavilats, que surtin i s'interessin per les coses i diguin això ho buscaré a la biblioteca, o això ho buscaré al teatre, o això m'apuntaré a això. Si fem nens espavilats, crec que és el millor que podem fer o és la manera com us podem ajudar. Hola, jo soc la Vaig a l'escola Catalunya. És difícil saber. És difícil. Per què? Doncs mira, perquè, per exemple, al final de tot, has de prendre decisions. I per tant, quan qui acaba decidint una cosa per la ciutat soc jo, perquè va a la meva taula. I us poso un exemple. Imagineu-vos doncs, que hi havia, imagineu-vos que hi ha crisis, hi ha menys pressupost i per tant em diuen, alcaldessa, la festa major s'ha de continuar fent o s'han de fer menys activitats. Qui acaba decidint que es fan menys activitats soc jo. Aquesta no és una decisió fàcil, a mi m'agradaria fer-ne moltes d'activitats, però clar, si no tenim els cèntims per pagar-les, no les podem fer, i això segur que us ho expliquen a casa vostra. Escolta, ens agradaria molt fer un viatge, però si no tenim cèntims per fer aquest viatge, doncs no ho podem fer. Doncs això a nivell de ciutat el mateix que una família. Per tant, és difícil perquè has de prendre decisions, i aquestes decisions no sempre són decisions agradables i perquè són decisions que afecten a moltes persones. Us explico un altre exemple. El servei d'autobusos. Resulta que el servei d'autobusos de la ciutat ens costa molts cèntims a tots, a totes les vostres famílies, tots paguem uns impostos i per tant ens costa molts diners. Llavors, què passava? Aquest servei d'autobusos, el de primera hora del matí, l'agafava molt poqueta gent i el d'última hora de la nit l'agafava molt poqueta gent. Llavors em van dir, alcaldessa, si aquest de primera hora del matí el retrasem mitja hora, doncs estalviarem molts cèntims. Si el d'última hora de la nit també l'anul·lem, estalviarem molts cèntims. Llavors jo vaig haver de decidir si deixava aquestes poquetes persones, 6 persones al matí i 10 persones, és a dir, no els hi posava aquest autobús i per tant agafarien un altre autobús, per tant les perjudicava en certa manera i els hi demanava que s'acostumessin a agafar un altre autobús, però en canvi estalviava molts diners per la ciutat. Clar, doncs aquestes decisions no són fàcils de prendre. Avui hem anat 10 nens de diferents edats a entrevistar l'alcaldessa i cadascun li hem fet una pregunta. Jo sí, perquè m'agrada. Que si la primera vegada que va parlar en públic, si va tenir vergonya. La meva pregunta ha sigut quines coses bones i quines coses no tan bones té la teva feina. Quin era el teu somni de petita? Jo li he fet la pregunta de si era difícil ser alcaldessa. La meva pregunta és... Bueno, era...
Em preocupa el meu futur i el d'altres nens com jo. Com creieu que ens podeu ajudar? Senyora alcaldessa, quines reformes necessita Sant Cugat i quines teniu pensades fer? Bé, doncs crec que els nens mostren gran intel·ligència amb les seves preguntes. Estic contenta perquè veig que tenim nens molt actius, molt llestos, interessats en el que passa a la ciutat i amb els problemes quotidians, els temes de mobilitat, els temes d'organització de la feina, els temes d'agenda. Per tant, els hi preocupen coses que també ens poden preocupar als adults. Crec que és molt bo que els nens participin a aquestes edats i puguin també opinar sobre com o quin és l'estat de la ciutat i per això és bo també tenir el Consell d'Infants en el que poden participar.